Bon dia, diputats, diputades. Avui la gestió o provisió de 30.000 serveis, obres i subministraments de béns resten en mans d'entitats o empreses privades. Durant aquesta mateixa legislatura, aquest govern, amb Aragonès i Torra al capdavant, han adjudicat la gestió o provisió de 26.000 serveis, obres i subministraments de béns a entitats o empreses privades per un import de 1.811 milions d'euros. I han prorrogat un centenar de contractes per un import de 229 milions d'euros a favor d'entitats privades sense cap tipus d'obligació. Actualment, els pressupostos de la Generalitat reflecteixen que el model imperant en la gestió i provisió dels serveis públics s'estructura mitjançant el règim contractual de la compra de serveis al mercat. Aquesta, avui, és la via principal i normalitzada de gestió i provisió dels serveis de titularitat pública. Nosaltres, amb aquesta moció, pretenem sembrar la llavor per canviar de forma progressiva aquest model de gestió i provisió de serveis. Volem aconseguir que la via principal i normalitzada sigui que la gestió, la provisió i la titularitat dels serveis essencials per la vida i que garanteixen drets fonamentals siguin 100% públiques. Les darreres enquestes reflecteixen que aquesta és la voluntat popular majoritària. Un 58% de les catalanes aposta per una gestió 100% pública, serveis de titularitat pública amb una gestió de 100% pública i no una gestió en mans d'empreses privades. Només el 23% creu que la gestió privada funciona millor. Amb aquesta moció, doncs, proposem la creació d'una comissió d'estudi que analitzi la situació dels serveis públics, les conseqüències econòmiques de les privatitzacions i que treballi en un pla d'internalitzacions. Proposem també que aquesta comissió d'estudi estudiï la possibilitat de crear una oficina per prestar assessorament als ajuntaments en els processos d'internalització, que sabem que són processos complicats i que cal molta assessorament tècnic per poder-los desenvolupar. També volem que s'estudiï la creació d'un observatori independent de control del compliment dels contractes per part de les empreses concessionàries, que asseguri el correcte desenvolupament de l'exercici de les potestats de direcció, inspecció i sanció que tenen l'obligació d'exercir els poders adjudicadors, ja siguin consells comarcals, diputacions, ajuntaments o el propi govern de la Generalitat. Finalment, també volem instar el govern a recuperar la gestió pública dels serveis de titularitat pública, a no renovar les adjudicacions ja existents a favor d'empreses privades i a retirar la llei de contractes de serveis a les persones per treballar en una llei que impedeixi que cap entitat privada extregui benefici amb la gestió de la sanitat, l'educació, els serveis socials o els subministraments bàsics. L'externalització dels serveis públics ha comportat la degradació de serveis tan importants com aquests, com la sanitat, com l'educació, com els serveis públics o com els subministraments bàsics. Això, a les portes d'una nova crisi econòmica, si es pot dir que hem sortit de l'anterior, pren especial rellevància, perquè aquests serveis prenen també especial rellevància. L'externalització de serveis comporta 47.000 milions d'euros a l'any de sobrecostos al conjunt de l'Estat, segons la Comissió Nacional del Mercat de Valors. Les investigacions de l'Oficina Antifrau van tenir com a matèria d'objecte d'investigació la contractació pública en un 50%. 13.000 milions d'euros anuals s'escapen en corrupció per la contractació pública. I podem citar casos de tots els colors polítics, Mercuri, Innova, 3%. Nosaltres aquests casos els hem denunciat tots. I per això nosaltres demanem totes aquestes mesures i també demanem que retiri la coneguda com a llei Aragonès. Són més d'un centenar els col·lectius que representen precisament usuàries i treballadores dels serveis públics que demanen que es retiri aquesta llei. Són col·lectius que van des de la FAPAC fins a sindicats com la IAC, la CGT, plataformes com el Comitè 1 de desembre, la Marea Pensionista o la Xarxa de Consum Solidari. Revertir el model imperant està a les nostres mans.